El curs de fotografia de la llar Jove ha triat la Casa Gran com a escenari per al tancament del seu taller. S'ha fet a través d'una exposició de fotografia que recull una mostra de les imatges fetes al nostre municipi. Veïns com Paco, que han pogut trobar-se entre les fotografies d'esports i aficions particulars com el xoc de la pilota, esta altra activitat al voltant de la taula com és el dominó, i també fotografies de treball al camp o al taller. Són imatges del municipi amb les quals les participants del taller han mostrat allò que han après durant este curs. He après a utilitzar la càmera, a saber utilitzar la llum, a obrir i tancar l'objectiu quan tocava o el temps, que d'això depèn molt una foto. I ja està. Sobretot, bueno, hi ha moltes coses més, però a retocar també en Photoshop, que ve molt bé. A mi m'agrada sempre la fotografia, però no tenia ni idea. Sempre feia pues, lo que me pareixia en aquest moment. Però en este curs he après com tinc que fer les coses per a que m'isquen el que jo vull que isca la foto. Canviar molt les fotos, sobretot. No, conforme anava avançant del curs jo dic no, però després comparant una foto amb l'altra sí que m'agrada molt el canvi. I res, he descobert moltes coses de la fotografia que no m'havia imaginat que existien. Les participants del taller de fotografia recollien en este acte el diploma acreditatiu. L'alcaldessa de la Pobla, la regidora de Joventut i la professora del curs, Ana Tortajada, eren les encarregades de fer-los entrega del diploma. Un curs que per part dels organitzadors es considera sobretot pràctic. Són poques hores, però serveix per aprendre conceptes bàsics de la fotografia. Un curs de fotografia totalment bàsica. Hem après des de què és el disparador, l'objectiu i de tot, i a poc han anat evolucionant. Han sigut 20 hores, realment ha sigut molt curtet, però per lo que he vist en les fotografies, la veritat que s'ha tret prou de partit. És un curset a nivell d'usuari para que sabes desenvoluparte y utilizar lo que son ahora las cámaras digitales y que pues a lo mejor a la hora de utilizar el Photoshop y que algunos métodos y algunos proyectos y a lo mejor algunos programas que la gent pues, per si no ho sap. Les 14 imatges que formen esta exposició es podran veure a la Casa Gran fins el 4 de febrer.